Molt bona tarda i bon dijous, famílies. Benvingudes i benvinguts un dia més aquí al Mig-Mig. Ja sabeu, aquest magazín d'estiu de Canal Blau, el meu programa preferit, més que res perquè el presento jo, i on, ja sabeu, tenim diverses converses aquesta setmana des d'aquí, el marc incomparable de la Cucanya. Ho dic molt, ho repeteixo sempre, però és que mireu, és que això és perfecte. A més, amb les plugetes d'aquest any està tot molt verd. I avui tenim aquí l'Andreu Ibáñez. Andreu, què tal, com estàs? Molt bé. Benvingut al programa. Acalorat. Acalorat, déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do, pica. Jo avui se'm nota una mica, he après d'aquests dies, i se'm nota una mica la crema de sol. Això brillant no és natural, és de la crema, però que era necessària. Sí. Sí, una mica sí. Ens hem de protegir. Ens hem de protegir. Sempre. Sí, sí, i tant. I també, si ets diable, també t'has de protegir una mica. Sí. És com enfilat. Una mica. Sí, perquè veig la teva samarreta, així, Vall de Diables. Així ho demostra. De Vilanova. Exacte. I tant. Si hi ha algú que no el coneix, què és el Vall de Diables? Quina pregunta, és molt bàsica. Però bueno, jo crec que Vilanova, la gran majoria del ciutadà el coneix. Som Vall de Diables tradicional, som el model penedesenc, tenim el nostre salt propi, amb expulsada lateral, i després, bueno, així a grans trets, tenim les dues figures, el Llucifer i Diablesa, depèn de la sortida. Tret del correfoc, la resta de sortides portem l'Arcàngel, encapçalant la comitiva, i darrere ja hi ha els Diables, Encenador i els Tabalers, en portem quatre. Que a més, jo crec... I darrere, perdó, no me'l vull oblidar, hi ha la figura del Bosser, que és qui, bueno, clar, evidentment, porta la intendència amb la pirotècnia, que sense aquesta gent no podríem sortir. Clar, clar, evidentment. És moltes vegades la primera passa, no?, per ser... Sí, és el primer pas per entrar a formar part de la colla. Doncs primer es fa la formació, aleshores abans de, en funció de la teva participació i la teva implicació en les primeres sortides com a col·laborador, després pots passar a formar part de la colla. Mm. Tu quants anys portes? Perquè jo conec de fa molts anys i només m'has conegut a Diables, sí, no? Sí, no? Pot ser. No, abans havia ballat Pastorets. Ah, vale. Jo vaig començar als 18 anys i el 2011 ja vaig passar a formar part de la colla. Déu-n'hi-do, o sigui, 13 anys. 14, a Festes Majors, sí, com a Diable. Ah, clar, el 2011 ja va sortir a Festa Major, sí. Ballar 14, clar. Sí, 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 abans havia anat de col·laborador. I això, i entre una cosa i l'altra devia estar uns 3-4 anys de col·laborador. Perquè com que també ballava Pastorets, fins que no vaig deixar, clar, Pastorets, no, clar, vaig, clar, passar, clar, a formar part del Vall de Diables. Clar, clar, déu-n'hi-do. Què tal aquests dies? Perquè demà em sembla que... Demà hi ha un dia, per el que sigui, una demà mica important. Demà dia gros, moltes coses. Moltes coses. Primer, bueno, comencem amb el muntatge del sostre, que serà igual que l'any passat. Hi haurà una estructura al voltant de la plaça que aguantarà tot el que són els cables i les ballestes pel sostre. El sostre, però fem l'incís, és el sostre de foc, que és el gran final apoteòsic. És el final apoteòsic i característic del, bueno, nostre, sí, correfoc. Que el nostre correfoc té moltes característiques principals, que és que comença amb una plaça molt àmplia, on hi ha una gran encesa de lluïment, després passem a el que és la part del darrere de l'església i campanar, carrer Església, fins al Pont del Nin, carrers molt estretets, on es viu molt tot el que és les espurnes i les carretilles i a més. Jo dic que és la meva part preferida. Després, sí. Després ja arribem a la plaça de les Cols, bueno, al Pont del Nin, que és molt emblemàtic. Bueno, sí, clar, clar, ja. Que hi ha la gran, sí, cascada, el No Passaran i tot, sí, això. Sí, sí. Després ja arribem a la plaça de les Cols, un altre cop plaça ampla. Allà normalment, de fa molts anys, fem una trainera, que és una encesa tots en fila un davant de l'altre de genolls. La gent s'hi fica al voltant. Fins que tornem a arribar a la plaça de les Neus. Aleshores, bueno, anem foc, a la plaça de les Neus em sembla que fèiem una altra carretillada o algo, i aleshores ja baixem la Rambla i torna a tenir, doncs, tota aquesta part més ampla on la gent que no es vol ficar sota el foc, doncs, pot gaudir del que és el correfoc, veient-ho des de fora sense haver-se d'estar involucrat a dintre. Exacte. I després ja tornem es torna a estretar una mica, i jo diria que aquest any tornem a pujar pel carrer Sant Gregori, no, Sant Sebastià, Sant Gregori, sí, passem abans, sí, senyor, Sant Sebastià, sí, fins, sí, a la plaça de la Vila, que arribem pel celler. Sí. Com que estan fent les obres, no podem passar pel carrer de la Fruita. I allà és on hi ha això que explicaves abans, que és el sostre, que és el gran muntatge. Exacte. A l'arribar a la plaça hi ha encès el lluïment de totes les colles, i un cop arriba l'última colla, fins ara ha sigut el Drac de la Geltrú, no sé si aquest any serà el Drac o el Porquet, que també l'han incorporat a la cerca Vila del Correfoc,
Doncs un cop arriba tothom, hi ha una encesa conjunta de carretilla xiuladora i després hi ha l'encesa del sostre, que és el gran final que tothom espera. Exacte. Llavors ara em comentaves que ara, bueno, mentre estem aquí xerrant, heu fet encesa, muntatge de sostre, esteu amb tot aquest tema? Exacte. El que és l'emmetxada i tota la preparació del sostre, que és la pirotècnia, ens ho porten des de Canyelles, des de la pirotècnia igual. Sí. I aleshores, un cop a plaça, doncs sí que nosaltres ajudem a distribuir, a repartir, com van col·locades les coses, però ens ho munta tot la igual. Ah, és a dir, gent professional de la pirotècnia que es dedica a... Clar. Es guanya la vida fent això. Clar, jo com que cada any us veia molts per allà tremant, però no, clar, al final qui fa la instal·lació, evidentment, ha de ser... Bueno, més que ara per un tema de seguretat, no? Que... Sí, i de titulacions i coses d'aquestes. Clar. Déu-n'hi-do. A part d'això d'aquests últims dies, d'avui i demà? A part d'això, el mateix dia del correfoc, a la tarda, hi ha la ludoteca, que es fa a la plaça de les Casernes, en el marc de la Festa Major d'Entitats, allà a la carpa de Festa Major d'Entitats. I després del correfoc, aquest any, és la primera edició, farem el ball del correfoc. És a dir, un cop s'acabi el sostre, la gent es pot quedar a la plaça, hi haurà també servei de bar, que abans s'acabava un cop començava el sostre, ara el servei continuarà, i doncs això, hi haurà música fins a les 3. Ah, Déu-n'hi-do. I un cop s'acabi, per nosaltres no s'acaba, perquè hem de desmuntar tot el tinglado del sostre. Déu-n'hi-do, los diablos hacen cosas, eh? Sí, a més, sí, moltes. Portem uns anys que cada any hi ha novetats, vull dir, cada any feu coses noves. Sí, cada any hi ha alguna coseta. Què heu fet ara aquests últims anys? Que, bueno, ja va haver-hi el 75è aniversari. Exacte. Amb la recuperació de... Què és? Aquests vestuaris tan antics que eren? Els que es van recuperar els de la recuperació? Pel carnaval, sí. Els del carnaval? Sí. Els del carnaval era el model vuitantista, que és el que es feia a la comparsa de la Ribu, que hi havia els quatre diablots que acompanyaven a la Mulassa, i això era aquest model vuitantista amb el model arlequinat, taronja i marró, la casaca d'una manera i el pantaló al contrari. I, bueno, doncs s'ha recuperat aquest model. Això va ser el 23 o aquest 24? Que ara no me'n recordo. Això va ser el 22. El 22, clar, sí, clar. Sí, clar. Ha plogut, ja. Ha plogut. Sí, per sort ha plogut. Va ser el 22. L'any passat es va acabar... És que va ser un any molt intens on va començar... Clar, potser tens el record de l'exposició, que és l'últim que es va fer, si no vaig errat, que és el més recent. Sí, senyor, exacte. Però no, va ser l'any del 22. És el que deia, los diablos hacen cosas. Vull dir, són uns anys de... Sí, bueno, i que durant l'any els diables no només sortim per Festa Major, sinó que fem moltes altres coses. Comencem amb la panera pels vols de la Fira de Novembre, després continuem, bueno, el sorteig es fa amb la grossa de Cap d'Any, després continuem, el següent que tenim és el Carnaval, sí, amb l'arribo de Sa Majestat del Carnestoltes. Després ja passem amb Sant Jordi, que... Ah, bueno, el Carnaval, a part de l'arribo, també fa 2 anys que traiem bandera a la comparsa, el diumenge. Després ja anem a Sant Jordi, després, bueno, doncs, són moltes coses que anem fent. M'he descuidat la Castanyada, que també fem... Els últims anys hem fet una festa a la nau de joventut. Castanyot, es deia? Castanyasso? No, alguna cosa així. Ara no me'n recordo. No, el Castanyot ho fèiem amb la Unió. Ah, vale. Ho fèiem perquè jo formava part. Clar, tu formaves, sí. Tu t'agafava per les cases enmig del cercle. Exacte. Sí. Déu-n'hi-do, o sigui que clar, és tot l'any. És un no parar. Vale. I ara què? Moment de nervis absolut? Ara, moment de reunions pràcticament diàriament, el juliol principalment és el mes dels diables, clar, que constantment ens estem veient, ja sigui per preparar moltes coses, pensar la pirotècnia que farem servir per Festa Major, la ludoteca, el ball del correfoc, que estem parlant també amb l'Ajuntament, amb Pabordes, etcètera, preparant cercaviles, són moltes coses. Com que hi ha tanta renovació, perquè clar, al final hi ha gent que plega del ball, hi ha gent nova que va entrant, viviu els nervis de... Hi ha nervis, perquè suposo que tu que portes tants anys, i al final, bueno, sempre hi ha nervis per Festa Major, els tinc jo, els té qualsevol persona que ho visqui, però el fet que es vagi renovant va fent que hi hagi la cosa aquesta de ai, ai, ai? Bueno, l'ai, ai, ai és no tant per la renovació, sinó per si em vestiré o no em vestiré.
Però al final és la Junta qui decideix el, segons la implicació de les persones a la colla. Aleshores, clar, tots volem doncs, poder-nos vestir absolutament a totes les sortides. Clar, clar, clar. Però clar, tots participem, tots treballem per la colla i per tant la Junta té un paper difícil aquí de, de decidir aquests vestits. Déu-n'hi-do. Vale, doncs escolta, Andreu, anem acabant la segona entrevista. Estupendo. Sempre se'ns fan curtes aquestes entrevistes, però, bueno, mira, al final, jo que sé, aquests dies tu i jo com una carretilla, que sempre es fa curta. Sí, exacte, exacte. Sí, al final... ja te l'han encès i ja estàs ensenyant una altra, ja estàs a buscar una altra. Que ben portat, això, eh? La poesia... S'ha d'anar lligant, s'ha d'anar lligant tot plegat. La poesia diablil, eh? ens anirem veient aquests dies, tu i jo, suposo... Bueno, en un principi, sí. Sí, en un principi, sí. Ens anem trobant, ens anem saludant a tot arreu, seguim la conversa, però de moment aquí l'hem d'acabar. Fantàstic. Però, escolta, moltes gràcies per haver-nos acompanyat i per haver explicat una mica, contribuir a la divulgació de la tasca del Vell de Diables de Vilanova, que realment feu molta feina i la feu bé, això sí, ho puc dir. Intentem. Sí. I us agrada, que us ho diguin, també. Bueno, a tots ens agrada que, sí, no, que se'n reconegui la feina, clar, i quan es fa bé, doncs és millor. Absolutament. Pues mira, felicitats perquè... Gràcies a vosaltres. I tant. Res més, doncs acabem amb aquesta primera part del programa d'avui i res més, passem a la secció i ens veiem d'aquí un momentet. Fins ara. Doncs em sap molt de greu, avui no hi havia secció, no hem pogut contactar amb l'Unai i el Pau Canyes perquè ens fessin la secció d'avui, així que res, improvisarem i tirarem endavant. Unai! Què fas aquí? Què tal? Heu vist que ho hem lligat, això? Això està bé, això està bé. Això està bé. Unai, com estàs? Molt bé, aquí al mig-mig, però ara amb tu, no a la secció, no? No, exacte. Bueno, benvingut. Gràcies. No, evidentment era una trampa, eh? Això estava preparat i ja teníem previst, vull dir, l'Unai no ha aparegut caminant per aquí per la cucanya perquè ell volia, que potser ho fas de normal, però... Jo camino bastant, tot s'ha de dir. Sí, però tu camines molt, ets molt caminaire. Re, Unai, havíem pensat això, que aquesta setmana de Festa Major, doncs, poder-vos tenir a tu i al Pau. El Pau tenia compromisos laborals, vull dir, treballar d'una altra banda i no ha pogut venir, però, bueno, parles tu una mica pels dos, no? Vull dir, el volem tenir molt present també aquí el I Pau. I tant, aquí representant en clau de festa. En clau de festa, exacte, perquè, clar, en clau de festa és un programa de Canal Blau... Ràdio? Programa? Podcast? No sé com va això. Aviam, en temporada regular radiofònica és una secció sí? del matí a Canal Blau, bueno, de Canal Blau Ràdio, exacte, amb l'Eli Rovirosa, que fem mitja horeta del programa del matí de Canal Blau Ràdio. I ara a l'estiu el que estem fent és un programa propi que, si no m'equivoco, potser m'equivoco, però espero no equivocar-me, surt els dimecres a les 12 i en repetició a les 9 del vespre. Un programa d'una hora de cultura popular, senzillament. En lloc de fer la secció, fem un programa propi d'una hora. I després, o sigui, això és com diguem, els satèl·lits, no? Però l'essència del programa sí. És la secció que feu aquí al mig-mig, tots els dijous. També fem la secció aquí, a la tele, 4 minutets, fent una recomanació i una agenda cultural del cap de setmana que espera la gent. Molt bé. D'on surt la idea de fer això? Perquè, clar, tu... Jo et conec per coses de la vida, sí. Tinc la sort de conèixer-te de fa molts anys i a tu sempre t'havia agradat molt això, però sí. hi ha algun punt, i el Pau també, sí. Hi ha algun punt en què, pum, ho junteu. Com va anar això? Aviam, el Pau i jo fa uns anyets que ens coneixem i la cosa és que jo vaig fer pràctiques a tècnica aquí a Canal Blau, tant televisió com ràdio, i el Pau estava fent un curs de ràdio a Barcelona. Hi ha un punt que ell... típic de la vida, m'escriu per WhatsApp i em diu què tal van les pràctiques. I llavors jo ja ho tenia mig parlat, de que tenia ganes de fer un programa després de les pràctiques, col·laborant a Canal Blau Ràdio. I va sorgir la idea de fer-ho junts. I en aquell moment doncs, vam proposar el projecte, que ens vam juntar, vam fer un projecte, el vam proposar a Canal Blau i aquí estem. Déu-n'hi-do. Sí, al final és una cosa que va sorgir com sola, no? No va ser buscat, ens vam parlar un amb l'altre, vam dir, ah, doncs a mi m'agradaria fer-ho, em va dir el Pau, i jo dic, doncs honest amb mi, i així jo no vaig sol davant del perill, i ell té l'oportunitat d'acompanyar-me a mi, i jo acompanyar-lo amb ell. Sí, és una història una mica peliculera de únete a mi. I no, però vull dir que realment feu un molt bon equip, eh? A mi m'agrada molt la combinació que feu. Sí, està bé, perquè si et fixes, jo toco molt la part de cultura popular, ja sigui... bueno, imatgeria festiva, baix blancs, igual que el Pau, però en canvi hi ha altres, toquem tots dos aquesta part, però hi ha altres parts com l'escènica, el teatre sí. I tot, ho toca molt el Pau. I jo en canvi, per exemple,
per posar un exemple, quan parlem de castells, de moixigangues, bueno, de coses, bueno, coses que no tenen a veure amb la part escènica, mm-hmm. doncs ho domino més jo. Aquí i llavors ens complementem molt bé, perquè quan toca parlar de teatre, doncs el Pau porta més de veu cantant, i quan, per exemple, quan fa ja un mes o una miqueta menys a Portaços van fer 4-8, doncs em va tocar carregat, em va tocar a mi portar la veu cantant en aquella entrevista amb el Pau Ortiz, per exemple. Mm-hmm. Exacte. És una bona combinació, llavors. Sí, i tant. Què és? Vull dir, el projecte d'en Clau de Festa, exactament, què feu? Perquè, clar, de món de la cultura popular, però realment és un ventall superample. Sí, perquè, clar, la idea bàsica era la cultura popular, però al final hem acabat tocant també altres parts, no? Al final hem tocat sobretot la cultura popular, però jo crec que una paraula, bueno, una frase que pot definir molt, molt el programa és tot allò que uneix a la gent dins de la cultura, no? Perquè la cultura pot ser cinema, sí, també. Sí, absolutament. Però no, ens agrada sobretot les coses que abarca molta gent en un lloc, no? O sigui, ja sigui un vot del poble, ja sigui una obra al teatre principal. Mm-hmm. Això ens agrada bastant, perquè al final uneix a la gent i nosaltres volem donar veu a tot allò que uneix a la gent. Molt bé, vull dir, és molt maco, eh? Volem donar veu a tot allò que uneix a la gent, jolín. Com es nota que teniu estudis, eh? I en Clau de Festa d'on ve, llavors? O sigui, el nom aquí s'ha de conèixer. El nom va ser una pluja d'idees, vam dir, vinga, anem a tirar noms. I a mi em va agradar molt un que em va proposar el Pau, que va ser en Clau de Festa. No vam mirar ni el ChatGPT ni res, va sorgir tot noms nostres i vaig preguntar-li al Pau quina idea tenia i em va agradar molt més la del Pau que la meva, i jo de la meva ja ni me'n recordo. Algun dia la podríem recuperar per fer una secció o alguna cosa així. Bueno, si ho tens apuntat en un paperet. Obrir WhatsApp i buscar aquell dia. Ara em parlaves d'això del ChatGPT, clar. Ara hi ha tota una sèrie d'eines que, bueno, jo ja començo a no dominar. No és que no les domini per un tema generacional, és que jo sóc molt patat amb totes aquestes coses. Crec que som dos, aquí. Vale. Però, clar, vull dir, al final, ara amb les noves maneres de comunicar teniu 30.000 referents nous, un munt d'eines noves, però ho feu molt en funció de referents que heu tingut i teniu una manera molt... Sí, tant. Bueno, que intenteu respectar una manera molt old school, no? Que ara sí. Tot és... que si xarxes socials, que si dits, no sé què, i vosaltres esteu a la ràdio i a la tele. Evidentment, sí. Que després feu la... Tenim l'Instagram i anem fent promocions, però allà no fem el programa en si, allà el que fem és promocionar el programa que surt a la ràdio i surt a la tele. Exacte. Què us aporta que sigui tele i ràdio? Aviam, és que al final jo crec que el món de la ràdio, sobretot la ràdio, per mi és un món que té alguna cosa que si t'agrada, t'agrada molt, i no? I és... No sé, té el seu punt de màgia, no? A mi m'agrada molt la ràdio perquè m'ho puc imaginar, no? Jo estic escoltant i puc imaginar-me el que... No vaig estar focalitzat mirant una cosa i em puc imaginar visualment el que passa en base de l'oïda. I això, i la ràdio també té el seu punt a l'hora de fer-ho, que també pots improvisar una miqueta més, potser, sí, no? Totalment. Fins i tot. I la improvisació, la màgia de la improvisació és molt maca. Mm-hmm. I clar, al final existeixen Twitch, existeixen Instagrams, TikToks... Això per nosaltres ha de ser un suport, ara mateix. No és el nostre objectiu que sigui la base de tot, que sigui l'objectiu sigui treure-ho tot al Twitch, treure-ho tot a xarxes socials. Ha de ser el suport perquè la gent vagi al Canal Blau Ràdio el dimecres a les 12 i s'escolti en Clau de Festa, i si no, tens Spotify, que és un podcast, sí, però que és la ràdio en si. Clar, clar, al final... És el que surt a la ràdio, no? Exportat a l'Spotify, mm-hmm. Si no, és això. També perquè jo conec de fa molts anys i quan parles de coses d'aquestes de periodisme, de ràdio, d'informació, sí. De comunicació, sembles més gran, et fas gran de cop, eh? Aviam, tu i jo ens vam conèixer quan jo tenia 12, clar, ara tinc 19. Bueno, sí, clar, a veure, clar, és que eres molt... Hi ha una diferència. Eres molt petit. Però... Mira que eres mono, eh? Sí. De fet... Tu m'has ajudat bastant en coses així, tot s'ha de dir. Però el cas és que jo vaig començar amb 12 a fer petites coses, ja a xarxes socials, i fer el salt a la ràdio, a Canal Blau, o a televisió, a Canal Blau Ràdio, també imposa un punt d'autoexigència, no? De dir, sí, sí, vale, ara m'ho haig de prendre més en sèrio, no haig de fer-ho quan em roti, ho haig de fer-ho
regularment. Absolutament. Vull dir, ara a nivell personal, no estic parlant del Pau perquè no està aquí, però el Pau segurament també. Que pot ser algú molt comú. Hi ha una entrevista que em vas fer tu a mi parlant de castells fa molts anys on jo no tenia ni idea. Sí, això és, no sé on està aquesta entrevista. També hi ha una al cap de colla dels castells a Vilafranca, que va ser la primera de totes. O sigui, jo m'esteno entrevistant al cap de colla de la colla puntera del món castell en aquell moment. Sí, sí. I està al YouTube allò, jo tenia molt mono 12 anys, o sigui, molt bé. La qualitat, eh? Sí, ha millorat bastant. Sí, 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 i tant. Ara estem en clau de festa, té futur això? Vull dir, això va per largo? Bueno, va per bastant, sí. Ens vam reunir amb la direcció de la casa i en principi fins al juny del 2025, des de setembre del 2024 fins al juny del 2025 estem fent el programa, bueno, la secció amb l'Eli Rovirosa. I ara de juny fins a l'11 de setembre, més o menys, estem en el programa d'una hora. A partir d'allà ja tocarà per una altra vegada, si cal o si no cal. Però de moment, fins al juny del 2025, teniu assegurat en clau de festa. I fins al setembre, al mig-mig? Al mig-mig, també. Ah, vale, que si no... Això ho donem per fet perquè els espectadors que ens estan mirant ja... Vale. Suposo que ja ho saben, perquè són espectadors fidels, no? Sí, home, sí, exacte. Si algú mira el dijous és per venir a veure la secció d'en clau de festa. Molt bé, doncs Unai, escolta, un plaer tenir-te per aquí aquesta estoneta. I tant, amb ganes de festa major tothom ja, no? Sí, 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 tant i tant. També aquesta setmana us alliberem una mica, perquè suposo que tindreu moltíssima feina, us alliberem de fer la petita secció, us traiem les cadenes perquè pugueu anar a córrer pels camps per Vilanova. I tant. I escolta, passa-t'ho molt bé. Suposo que ens trobarem cada dia al final per festa major. Sí, segur que ens trobem. Ara jo estic portant el drac, però sempre ens trobàvem els ordassos i trobarem el nostre moment. I tant, molt bé. Doncs escolta, Unai, un plaer tenir-te per aquí. Un plaer estar aquí. Doni records al Pau i una abraçada per nostra. I tant. I res més, moltes gràcies per acompanyar-nos. Avui ja heu vist que no teníem secció. Per tant, acomiadem aquí el programa. Moltíssimes gràcies a tothom. Ens veiem demà. Gaudiu de la festa major i feu bondat a casa. Apa, que vagi bé.